que la penicil·lina, per exemple, la va inventar un escocès. També va ser un escocès que va inventar la televisió, etc, etc, etc. I si saben moltes coses, fins i tot saben distingir els escriptors escocesos dels escriptors anglesos. Doncs aquí ha estat exactament al revés. Comencem amb els escriptors. Als anys 70, finals de, un conegut meu, Ronald Pupo, un nord-americà que ara per cert viu i dona classes a la Universitat de Vic, va traduir totes les bèsties de càrrega del Manuel de Pedrolo a l'anglès. És un llibre que serveix com una mena de denúncia perfectament internacional sobre els feixismes burocràtics. És bàsicament una descripció d'això. És a dir, hauria pogut funcionar a Anglaterra i qualsevol altre lloc. Li van tornar el manuscrit de la traducció gairebé sense fullejar i a sobre, el senyor de l'editorial havia escrit no ens interessen literatures regionals. I això sempre ha estat, diguem, l'estigma que ha portat Catalunya internacionalment tots aquests anys. És una regió, i regió vol dir una cosa sense una identitat pròpia important. Si té una identitat pròpia, només té una identitat pròpia regional, que per als anglesos vol dir no com Escòcia, sinó més aviat, per exemple, com Yorkshire o Lancashire o alguns dels comtats aquests que tenen algunes diferències, diguem, una mica remarcables. És a dir, quan la gent parla de Catalunya, i vet aquí el problema, no els ve al cap ni les barretines, ni la botifarra amb mongetes, ni la ratafia, ni absolutament cap tòpic d'aquest tipus, cap ganxo sobre el qual pots penjar un primer concepte de l'existència de Catalunya. I actualment, en un moment en què és perfectament possible que en els mesos vinents hi haurà una declaració unilateral d'independència per part del Parlament català, doncs és essencial que hi hagi coneixement internacional de la realitat catalana, ni que sigui mínima, ni que siguin 4 tòpics. I com és que la situació és aquesta? Què ha passat perquè Catalunya sigui tan oculta, diguem, ocultada, més ben dit, als ulls del món? Una de les raons és l'actitud de certs periodistes estrangers que treballen de Madrid estant i també, si he de dir la veritat, i he de vigilar molt aquí perquè no es pot generalitzar ni molt menys, però sí que es pot parlar d'una mena de, com en podríem dir, anticatalanisme bastant visceral que tenen alguns dels residents europeus a Catalunya. I això és una actitud que ve de lluny. Un exemple molt breu, que també ve dels anys 70, de l'època de la transició. Hi havia en aquella època una revista que es deia The Listener, que era una revista de la BBC on publicava transcripcions seleccionades d'alguns dels programes suposadament més interessants de la ràdio anglesa. I doncs bé, hi havia una transcripció d'un article, d'un programa sobre Catalunya. Estem parlant del 78-79, una cosa així. I bàsicament el programa deia que hi havia hagut una eclosió de la cultura i la llengua catalanes, però que segurament això era una mena de foc d'encenalls i s'acabaria. Però sí que va citar 3 escriptors com a mostra d'escriptors que estaven sent rellegits i redescoberts per un públic català. Mercè Rodoreda, Josep Pla i Pere Calders. Doncs molt bé, proper número de la Listener, i escriu una anglesa, em sembla que era, resident a Catalunya, dient tot això de la literatura catalana, de la cultura catalana, tot això és una cosa sense cap mena d'importància i fins i tot va arribar a dir que Pedro Calders, Mercedes Rodoreda i José Pla, així castellanitzant els noms, eren escriptors de tercera. Era una carta a l'editor escrita amb molta mala llei. I em vaig adonar en aquell moment que entre la comunitat europea resident a Catalunya hi ha una part, afortunadament només una part, que realment té una actitud
anticatalana. I aquesta actitud anticatalana és una actitud que es traspua també a través dels articles que surten a la premsa. És una actitud que tenen alguns periodistes anglesos que he arribat a conèixer també, que treballen a Madrid per diaris i mitjans bastant importants, si més no a Anglaterra, en aquest cas. I he sentit jo mateix, he tingut converses, discussions fins i tot, amb estrangers, holandesos, alemanys, italians, francesos i anglesos residents a Catalunya que han tractat diguem, tot allò català com una mena de nosa, una cosa que fa nosa, els fa nosa, personalment. Un exemple, un altre cop, em posaré dret de fer, perquè només per una qüestió de visibilitat, això està molt bé. Una noia que vaig conèixer anglesa fa uns anys havia viscut a Barcelona des d'en feia 2 i estàvem parlant d'aquest tema. I va dir, ei, jo no tinc res contra els catalans, que ja sona malament, és com aquells racistes que diu jo no tinc res contra els negres, però... I va començar a dir això, no tinc res contra els catalans, però vull que em deixin viure a Espanya. I vaig pensar, però de què està parlant aquesta noia? Què vol dir amb aquesta frase? I després vaig entendre que per ella, havent viscut 2 anys a Barcelona, li molestava el fet que hi havia gent parlant un idioma que no era l'espanyol, comportant-se com si no fossin espanyols autèntics, i això havia interferit amb la imatge que ella tenia d'Espanya i que com a anglesa havia portat cap a Catalunya. És a dir, volia que els catalans conformessin a la imatge d'Espanya que ella tenia al cap. I això és una actitud entre els residents i periodistes estrangers, sobretot europeus, afincats a Catalunya o afincats a Espanya fins i tot, que és molt i molt comú. I això és una de les raons perquè a la premsa internacional encara hi ha una falta d'informació, de fet gairebé incomprensible, sobre Catalunya, la seva cultura, la seva història, la seva actualitat política, social. A nivell de publicitat internacional sempre hi ha hagut un intent d'ocultació de l'existència de Catalunya. Jo recordo específicament quan no estava vivint aquí, però estava, diguem, atent a la situació, que un suplement dominical d'un diari anglès, no The Times, un altre, al suplement dominical hi havia una pàgina de tot color anunciant els vins espanyols. I hi havia com un mapa d'Espanya, Portugal l'havien tret del tot, mapa d'Espanya amb una fletxa cap al sud, els vins andalusos o els vins d'Andalusia, tal. Una fletxa cap a La Rioja, els vins famosos de La Rioja, fletxa cap a Galícia, els vins de Galícia, fletxa cap a Catalunya, els vins del nord-est d'Espanya. O sigui, era com si aquesta paraula C no es podia dir públicament. I aquest tipus de coses són detalls, si es vol, anecdòtics, si es vol, però són coses que s'han repetit al llarg de més de 3 dècades i han tingut el seu efecte. Doncs, les paraules en anglès, made in Catalonia, ja tornem una mica a això de made in Scotland, encara són prohibides els productes catalans venuts a l'estranger. La Plataforma de la Llengua ha publicat una llista de desenes i desenes de decrets fets a Madrid entre el 2006 i el 2009 que obliguen a l'etiquetatge en castellà també per a tots els productes venuts fora de Catalunya. Jo vaig mirar absolutament tota la llista, que és una llista llarga, bastant pesada, per cert, i és extraordinari com ho han fet. I recordem també que les seleccions esportives catalanes estan prohibides. El que no se sap és que estan prohibides segons una llei, gràcies a una llei feta l'any 1942 en ple franquisme. Doncs tot això, diguem, ocultisme, ocultació de Catalunya, val a dir també que de vegades les grans empreses catalanes no ajuden gaire, tampoc. L'altre dia estava passant amb un autobús a Londres per la seu central del Banc de Sabadell a la Gran Bretanya
i posava Banco de Sabadell. Època de crisi s'haurien pogut estalviar una lletra i tot. Solucions possibles. S'ha parlat molt de com augmentar, diguem, el perfil de Catalunya a l'estranger. Fer que sigui tan normal parlar de Catalunya com sigui parlar d'Escòcia o fins i tot de Portugal. Com fer-ho? Hi ha hagut tota mena d'idees. Hi ha molta gent que pensa que una bona manera de fer-ho és a través de la literatura. Per què? Perquè la literatura catalana, de fet, és bastant excepcional. És una gran petita literatura dintre el marc europeu. És de moltíssima qualitat i, a més, la literatura és una cosa que la gent a l'estranger es creu, perquè la literatura mai no és propaganda. La literatura, estic parlant de la ficció, la poesia, no fa propaganda política, perquè si ho fa ja és ficció fallida ja directament. Juga sempre amb grisos, mai amb blancs i negres. Per tant, és una bona manera, pot ser una bona ambaixadora de qualsevol país a la resta del món. Doncs aquí hi ha un parell de problemes grossos. 91% de les traduccions que es fan del català es fan al castellà. I segons el Pen Club català que ha investigat el tema, el problema amb el castellà és que, tot i ser un idioma internacional, no serveix com a llengua pont per la literatura catalana. Com a, diguem, contrast, podem posar totes les literatures dels països petits de l'est i centre Europa. La literatura txeca, estoniana, lituana, hongaresa, etc. Ells sí que tenen una llengua pont, l'alemany en aquest cas, que fa que aquestes petites literatures, aquestes llengües més reduïdes, petites, s'han pogut estendre arreu del planeta. És a dir, no és difícil trobar autors txecs, hongaresos, etc. a nivell internacional. És fàcil de trobar-los. Però, a causa, justament, de, podem dir, i això el Quim Monzó ha fet més d'un i més de 2 articles sobre aquest tema, la literatura catalana no interessa a Espanya. I com que no interessa a Espanya, no hi ha, diguem-ne, les ganes de promoure la literatura fora de Catalunya utilitzant les traduccions en llengua castellana. No hi ha prou empenta. Els lectors no agafen els llibres en català. El Jaume Cabré va queixar en una entrevista en un diari holandès que vaig llegir fa un parell de mesos, es va queixar que havia hagut de vendre 100.000 exemplars d'un llibre a Alemanya abans que els lectors en castellà descobrissin que ell existia. I això és la situació actual pel que fa a les traduccions. Per tant, la literatura, tot i que podria funcionar com una bona ambaixadora de Catalunya, no serveix. Les traduccions que s'han fet des del 2007, quan Catalunya era convidat especial a la Fira de Llibre de Frankfurt, hi ha hagut més traduccions, però si tu preguntes a qualsevol anglès, qualsevol alemany, qualsevol francès, si tenen una idea mínimament global del que és la literatura catalana, no en tenen ni punyetera idea. Doncs això no funciona. Hi ha altra gent que han dit el Barça. El futbol sí, això sí que ajuda. Tothom coneix el Barça. I això és absolutament cert que tothom coneix el Barça. Quan estava fent cua en uns grans magatzems de Londres, hi havia un noi de 16 anys que la seva feina era aconseguir que tots fèiem cua correctament, diguem. Estàvem fent cua per comprar regals per a nens, era l'època de Nadal. I doncs jo estava allà, em va oferir targeta de client. I bueno, és que no serveix perquè no visc al país i tal. Diu, on vius? Dic, Barcelona. I diu, oh, Barcelona! I em va recitar els noms d'absolutament tots els jugadors del Barça aquell any. O sigui, el Barça és extraordinàriament ben conegut. Tu obres qualsevol diari o la secció d'esports de qualsevol diari i veuràs que sempre parlen de The Catalan Team, l'equip català. Molt bé, això sí que ho fan. Però què vol dir The Catalan Team? La gent no ho sap, perquè no tenen ni els tòpics bàsics, no tenen el ganxo aquell mínim al cervell per entendre què significa.
Per tant, això del Barça com a ambaixador català a la resta del món és un mite. 3/4 del mateix amb la cuina catalana, tan coneguda, tan internacionalment reconeguda, etc. Però el problema segueix sent exactament igual. Cuina catalana, molt bé, però la gent realment no entén què diferencia Catalunya de la resta d'Espanya. Només saben que hi ha una cuina que es diu catalana, però l'adjectiu catalana no els vol dir gaire cosa, la veritat. Fins i tot aquí toquem amb l'eliminació de la paraula ser. En un article, un altre cop a The Guardian, no pas escrit pel Giles Tremlett, per un altre, van parlar del Bulli, quan el Bulli existia encara, i van dir un gran restaurant prop de Roses al nord-est d'Espanya, un altre cop al nord-est d'Espanya. És a dir, això no ha funcionat. I ara sí que hi ha una cosa que ha funcionat els últims anys, i molt. I aquí sembla que estic fent la pilota a l'Assemblea Nacional. I de fet ho estic fent, perquè s'ho mereixen. Aviam, les imatges de les 3 manifestacions de 2012, 2013 i 2014, aquestes sí que són imatges que han creat per primera vegada una primera imatge al cap de molta gent a l'estranger. Sobretot l'última, la B baixa. Un escriptor català que actualment viu a Nova York, el Jordi Puntí, va dir fins i tot que, llegint la premsa nord-americana el dia després de l'11 de setembre del 2000 d'aquest any, va dir que tenia la sensació, i que ell és una persona que no diu aquestes coses, diguem-ne, d'una manera lleugera, tenia la sensació que realment, per fi, hi havia hagut una mena de punt d'inflexió a nivell internacional pel que fa al coneixement de Catalunya. Per què aquestes 3 manifestacions han estat tan importants? Perquè donen una imatge que va totalment en contra de tots els tòpics del nacionalisme. Recordem que el nacionalisme és una paraula amb connotacions molt negatives en molts països europeus, per raons molt bones, per cert. És a dir, la gent, si tu dius nationalism a un anglès o a un alemany, a un holandès, etc., pensen en termes de xenofòbia, de racisme, de l'ultradreta. Si jo penso en partits nacionalistes anglesos, penso en el BNP, que és un partit neofeixista, penso en l'UKIP, que és aquest partit que vol treure la Gran Bretanya de la Unió Europea, que també és molt xenòfob. Penso en això, i molta gent doncs, tenen aquesta imatge a Europa. Però les imatges d'aquestes 3 manifestacions, tan pacífiques, tan incloents, van totalment en contra d'aquesta connotació negativa que s'associa amb la paraula nacionalisme. Jo diria encara més que, en certa manera, representen una cosa completament nova a Europa. La capacitat de canviar fronteres democràticament, pacíficament i a través dels vots. L'antiga manera de canviar les fronteres a Europa ja ho estem veient des de fa mesos i mesos a Ucraïna. Aquesta és l'antiga manera de fer les coses a Europa, mentre que aquí realment hi ha una cosa, jo diria personalment, postnacionalista. Un moviment que és alhora pro-independència i també és un moviment social a la vegada. I afortunadament, ara estic buscant la referència, no sóc l'únic, perquè l'altre dia, professionalitat, fatal, ara, Noam Chomsky potser és el pensador d'esquerres, l'intel·lectual d'esquerres nord-americà més conegut a nivell internacional, en una xerrada fa un any a la central de la casa Google, va dir el següent: el procés català forma part d'un procés progressiu ja encetat fa temps de renovació cultural i política a Europa. I jo crec que aquestes 3 manifestacions van transmetre aquesta idea, visualment, si més no, a moltíssima gent, que hi ha hagut un canvi de xip envers Catalunya,
que la gent se n'ha adonat que aquí està passant una cosa molt seriosa, no només per Catalunya o per l'estat espanyol, sinó per absolutament tota Europa. I està passant aquí, justament. És a dir, nosaltres som actualment al començament d'una cosa que podria ser molt i molt important, un canvi d'aires complet. I què passa amb tot això? Que els diaris internacionals durant els últims 3 anys han començat a parlar molt més de Catalunya, han començat a enviar fins i tot corresponsals especials a Catalunya, que normalment fan reportatges molt més acurats i precisos que els seus col·legues estacionats, diguem, a Madrid. I últimament, i ara estic buscant un altre cop les cites, és tan professional això, aviam, han arribat al punt que no arriben a entendre l'actitud del govern central. Per donar 4 exemples, 27 de setembre passat, a la revista Harvard Political Review, que no és un mitjà de masses, però Déu-n'hi-do els elits polítics que llegeixen el Harvard Political Review, va dir: tant si decideixen, es refereix als catalans, tant si decideixen quedar-se o marxar, els catalans haurien de tenir el dret a triar el seu propi destí. És una referència directa al 9-N, que d'aquella època era el vell 9-N, per dir-ho així. L'1 d'octubre, la revista de negocis Bloomberg, una altra referència internacional, va dir, cito, els dirigents espanyols han de tenir per una vegada la talla d'estadistes i permetre el vot dels catalans. El dia següent, Los Angeles Times, deixeu votar els catalans. 5 dies després, el Financial Times anglès. Es tracta d'un problema polític que requereix una resposta política. I el dia 13 del mes d'octubre d'aquest mes, el New York Times va afirmar en un editorial, i el New York Times és, per dir-ho així, molt de tant en tant, bastant sovint, vull dir, és, per dir-ho així, el portaveu de Washington, en aquest sentit, va afirmar: quelcom tan complex i emocional com la identitat nacional no pot ser reduït simplement a un afer legal. Requereix de solucions polítiques, evidentment amb referència única a la situació catalana. El que no han entès cap d'aquests editorialistes és la raó perquè el govern central no cedeix ni un pam. La raó perquè el govern central obvia completament la situació de Catalunya, anava a dir el problema català, com si fos res. No li fa ni cas. Però per què fa això? I això és el que no entenen encara a nivell internacional. I no fan això perquè, ara estic buscant, això va de mal en pitjor. Això. No entenen que és políticament impossible que el govern central faci cap concessió a Catalunya. El mateix fet de seure cara a cara en situació d'igualtat, Madrid i Barcelona, la classe política catalana i la classe política espanyola, és inconcebible des del punt de vista del poder central, sigui d'esquerres, sigui de dretes. És absolutament impossible, perquè durant dècades, de fet, si rasquem una mica, durant tot el segle XIX, a més de tot el segle XX, i ni parlem de les dues dictadures catalanofòbiques del segle XX, en època democràtica del segle XX, sempre el poder central espanyol ha creat un ambient, ha fomentat, diguem-ho així, ha fomentat un ambient d'antipatia envers Catalunya i els catalans. I és una cosa que hem vist recentment molt sovint, o sigui, hem estat qualificats de nazis, de traïdors, de terroristes, de garrepes, etc. Tens un clima així, fins i tot de dictadors lingüístics, etc. O sigui, s'ha fomentat aquesta idea fins al punt que qualsevol partit que cedís ni que fos un cèntim més a Catalunya, qualsevol concessió, no seria
no obtindria el poder a la resta d'Espanya durant una generació, o dues, o tres, o quatre, i ho saben perfectament. Ells mateixos han fomentat aquest ambient catalanofòbic que, afortunadament, no entre tota la població espanyola, però entre prou ciutadans espanyols per fer que Catalunya sigui una mena de, per dir-ho així, una mena de trumfo electoral. Només insultant Catalunya ja guanyes vots, per dir-ho així. Gràcies a això és impossible que hi hagi negociacions amb Catalunya. I això encara no s'entén a nivell internacional. I això ens porta al final, perquè una frase que s'ha fet, per això sí que necessito una xuleta, s'ha dit molt sovint, i encara es diu en segons quins mitjans espanyols, gairebé tots, que els catalans han entrat en un carreró sense sortida. És aquesta imatge que es fa servir molt sovint, el carreró sense sortida. I és totalment al contrari. El carrer on ens trobem actualment és un carrer obert, tan obert, de fet, que no sabem exactament on ens portarà, però la llibertat o les ganes de tenir-ne fa aquestes coses, comporta aquestes coses. Madrid sí que està en un carreró sense sortida. Els polítics d'allà i els seus mitjans afiliats l'han construït ells solets, aquest carreró sense sortida, s'hi han ficat ells solets, han corregut ells solets al llarg d'aquest carreró i ara han arribat al final. I estan picant els punys contra el mur allà al final i no saben realment com sortir-se'n. I nosaltres ja no els podem ajudar, que altra feina tenim. Ja està. Moltes gràcies, Matthew, molt interessant. Suposo que teniu ganes de fer preguntes, no? Aprofitant que el tenim aquí, us animeu? O si no, no, Bon vespre. Jo volia preguntar, ja que has fet la referència al principi sobre la declaració unilateral d'independència, quin creus que seria el posicionament de la resta de governs mundials, ja no només europeus? Ho preguntes a mi? No ho sé. Una opinió. I el reconeixement també posterior, com ha estat? Aviam, només tinc dos indicis, per dir-ho així. Un és del consolat nord-americà, que m'hi van convidar per una entrevista cara a cara. La cosa que estan fent, per cert, amb moltíssima gent, vull dir, escriptors, gent de tots els partits polítics, de tots els colors, sindicalistes, etc. I és un senyor que està allà al consolat que la seva feina, té una assistenta també, la seva feina és senzillament controlar la situació a Catalunya. I li vaig preguntar el perquè de tant d'interès. I va dir, perquè a Washington els preocupa molt l'estabilitat de la Unió Europea. I parlant del tema, li vaig dir, l'única cosa que realment podria aturar el procés, al meu parer, és que enviessin els militars. I em va mirar als ulls i va dir en anglès, evidentment, va dir, that's not going to happen, això no tindrà lloc. I ho va dir amb tanta afirmació que pensava, aquest senyor sap alguna cosa que jo no sé. De manera que els nord-americans estan molt atents a la situació, i qui diu els nord-americans vol dir segurament els consolats britànics, britànic, alemany, francès, etc. Segons el Carod Rovira, només cal que 6 països reconeguin Catalunya o qualsevol altre país perquè sigui reconegut a nivell internacional. Això és el segon indici que tinc. Aquests 6 països són els Estats Units, que ja sabem que són molt atents a la situació, i volen estabilitat, és a dir,
si veuen que Catalunya passa aquella línia més enrere de la qual no es pot anar, és a dir, si van definitivament cap a la independència, la feina dels Estats Units serà mantenir l'estabilitat d'Europa, és a dir, reconèixer la independència. Molt bé, Estats Units, França, Alemanya, la Gran Bretanya, Israel i el Vaticà. Són els països que cal que reconeguin Catalunya. Israel hi ha indicis que ho faria de seguida, el Vaticà ni idea. La Gran Bretanya és interessant, perquè allà tenen en tot cas tot un problema polític actual amb Escòcia, que la situació escocesa encara cueja, però també amb la Unió Europea. O sigui, seria molt interessant veure què fan el govern de Londres. I pel que França i Alemanya tampoc no tinc absolutament cap idea de què faran. Però Alemanya també és un país que en un principi podria reconèixer. França potser serà més difícil. Però en fi, aquests són els únics dos indicis que tinc. Això sí, la informació sobre Catalunya i la situació actual es va escampant cada cop més, perquè de fet el govern a Madrid ha creat una situació d'incertesa de manera que Catalunya ha esdevingut notícia de debò. Escòcia era parcialment notícia, però menys perquè tot era molt clar. O sigui, hi havia un referèndum, acordat, sí o no, pam. Però a Catalunya realment no se sap què passarà. El 9-N ningú sap què passarà. Si enviaran la Guàrdia Civil, que requisaran les urnes, que ningú no ho sap. I això sempre interessa als periodistes. Per tant, el 9-N hi haurà mig món aquí observant tot el que passa. I després, Déu-n'hi-do també. I això també juga a favor del reconeixement de Catalunya. Jo volia fer una pregunta respecte a tot això que estàs comentant. Tu no creus que realment qui està fent més propaganda de tot el tema de Catalunya és precisament Madrid, negant-se en tots aquests temes? Perquè és que realment és qui està fent captar l'atenció de l'estranger. Efectivament, o sigui, com he citat totes aquestes editorials de diaris i revistes molt influents, justament perquè ara s'estan fixant en l'actitud del govern central i veuen que és una actitud poc comprensible, de fet, des d'un punt de vista internacional. Per què no negocien? Per què no parlen amb els catalans? Per què fan veure que senzillament només han d'alçar una còpia de la Constitució i tot està solucionat? Cosa que és una actitud objectivament absurda des del punt de vista internacional. Per què no coneixen, no saben les raons per què Madrid fa això? Perquè, com he dit, al moment que concedeix alguna cosa a Catalunya, perdran les properes eleccions a Espanya, que és el que realment els importa. I això és bàsicament així. Detall últim, acaba de sortir a l'última edició del Times Literary Supplement una ressenya de 2 llibres que han sortit en anglès sobre el procés sobiranista. I a la ressenya, el ressenyista deixa molt clar que tant el govern de Madrid com el Tribunal Constitucional, i explica tota la situació amb el Tribunal Constitucional i l'Estatut de Miravet, per exemple, ha perdut moltíssima credibilitat amb tot això. Una pregunta, referent a les editorials que comentaves, és probable que, m'imagino que l'esperable és pensar que aquestes editorials, i sobretot als Estats Units i algun país europeu, el que pretenen és forçar una negociació, perquè els preocupa l'estabilitat, intentar forçar una negociació abans de que Catalunya passi aquesta línia. El que potser passa és que precisament pel que tu has començat abans, venen de tant enrere, de tant de desconeixement, que potser quan arribaran tard. Què opines d'això? Home, o sigui, aviam, als Estats Units la independència del periodisme és sacrosanta, per dir-ho així. Vull dir, no és... Per exemple, ja sabem que hi ha diaris espanyols que reben les instruccions directament del govern. Doncs això als Estats Units no passa exactament igual,
Però sí que és cert que si parles del New York Times o del Harvard Political Review, estàs parlant de periodistes i editorialistes que sí que estan en contacte permanent, a un nivell fins i tot informal però permanent, d'amistat, podríem dir, amb la gent que realment tallen el bacallà a l'administració nord-americana. Per tant, si ells estan fent aquestes editorials, jo diria que és un intent de fer un petit sondeig, a veure com reacciona el govern espanyol a això. I la reacció del govern espanyol bàsicament és dir que tot això és propaganda de la Generalitat de Catalunya que han influït aquests periodistes. I, és a dir, la mateixa negativitat que mostra Catalunya ho ha mostrat davant d'aquestes editorials. Però Espanya és un país amb un deute brutal, per tant té una posició feble, encara que treuen pit com han fet tota la vida, tenen una posició realment feble. Costa una mica de creure que tots aquests editorials d'aquests països, i a mi em costa de creure que simplement fan un sondeig. Segurament perquè hi ha tota una sèrie de financers d'alguns d'aquests països que tenen un interès molt gran en cobrar el deute que tenen, un pensaria que no fa, que segurament intenten anar una mica més enllà. El que després d'escoltar la teva part de la primera part de la presentació, el que m'ha semblat és dir, és probable que ho estiguin intentant amb força, però que potser perquè venen de tan enrere arribaran tard. Sí, és possible. O sigui, queda clar d'aquestes editorials que també és una manera de dir que no volen que Catalunya se separi d'Espanya. Justament perquè tindrien la possibilitat, o sigui, no cobrarien els deutes. Ho cobrarien una part. Ho cobrarien una part només, exacte. I això és absolutament cert. Ara bé, jo personalment crec que si veiéssim, o sigui, per què? Perquè els financers, els homes i dones de negocis, etc., els empresaris, la classe empresarial en general, és una classe per definició conservadora. És a dir, sempre vol que les coses quedin exactament igual. Ara bé, si veuen que això no pot passar, i que les coses han de canviar, s'adapten de seguida a la situació. És a dir, si Catalunya s'independitzés, ells serien els primers a assegurar els seus negocis i parlar directament al govern català, això com va, això com funciona, etc. No dubto gens. Volia fer-te una pregunta, però marxant ara d'aquesta xerrada que ens has fet, més que res si tens una opinió, si has fet una reflexió d'unes possibles eleccions plebiscitàries, unes eleccions al Parlament de Catalunya, on entri aquest grup polític Podemos, què en penses? Si en trauria alguna positiu, podria ser negatiu pel procés? Si t'has fet tu una mica de reflexió sobre aquest grup polític. La mateixa reflexió que fa tothom que mira els sondejos i més o menys llegeix les entrevistes amb els personatges involucrats i tal. Sembla que els vots de Podemos venen de tres fonts principals. Unes persones que no votarien, o sigui, una mica com la CUP abans, o sigui, la CUP hi és perquè hi han votat molta gent que abans no haurien votat. Doncs hi havia una bossa de gent que no volien votar tampoc la CUP, i aquesta gent sí que votaria per Podemos. I les altres dues fonts són justament Ciutadans i el Partit Popular, curiosament, però sobretot Ciutadans, perquè jo conec gent que han votat per Ciutadans com una mena de vot de càstig contra la classe política catalana en general. O sigui, votarem aquests perquè no són corruptes i etc. Però vull dir, no és que cregui necessàriament en el projecte polític de Ciutadans, si és que en té. Però sí que votaríem Podemos perquè és genuïnament radical, etc. Vull dir, ara bé, no crec que afecti els vots sobiranistes, més aviat veuríem una distribució de vots. I també hi ha l'ambigüitat en què Podemos juga, que és, pel que fa al tema de la independència,
de fet, jo diria que la majoria no volen que Catalunya marxi, però tampoc no volen que els catalans no tinguin ni el dret d'opinar sobre les seves preferències polítiques per al futur, que és la situació actual. Estem prohibits d'opinar, de fet, com a país. I estan en contra d'això, aquesta prohibició. Però també hi ha gent dintre de Podemos que són radicalment unionistes. Per tant, és molt complicat tot això i juguen una mica amb aquesta ambigüitat. Quan se'ls pregunta sobre aquest tema, callen. I a més fan com la resta de partits nacionals o estatals que saben que perden vots si fan quelcom que d'alguna manera vagi al costat dels catalans. Exacte, és el problema que tenen, diguem, els partits que diuen que són extraparlamentaris, però en el moment, clar, que entren dins el joc polític, estan compromesos. Jo et faré un parell d'ara per acabar. Si et sembla bé. No, dues cosetes que no tenen res a veure. Quan tu has parlat de les coses que es coneixen de Catalunya o que no es coneixen a fora, i has parlat del Barça, la literatura, jo m'he quedat amb el dubte, i dona'm la teva opinió, de Barcelona, el pes de Barcelona respecte a tot aquest procés. Perquè, clar, vas pel món i dius Catalunya no, però Barcelona sí que coneixen. I això era aquesta, i per tancar, si vols, dona'ns la teva opinió, aprofitant la vinentesa que tenim aquí, de com veus el futur, diguem, el futur, no dic que passi el dia 9, però com veus la independència, si veus que d'aquí 2 anys la tindrem, si a un mitjà termini, una opinió global, una mica. Sobre Barcelona, fins fa relativament poc, Barcelona s'anunciava al món com un world city, una ciutat del món. I, per tant, va rebre moltíssims visitants amb una certa inquietud cultural, en el sentit que anaven a veure monuments i no pas només anar a la platja, però el coneixement sobre la història, diguem-ne, de Barcelona com a capital de Catalunya tampoc no ho tenien massa clar. Sí que hi ha gent dels milions que visiten Barcelona cada any, hi ha gent que ens surten amb més informació. Això sí, un cop que estan aquí, recullen informació d'arreu. Però tampoc ha estat saps? Molta gent diu fins i tot Catalunya és una cosa i Barcelona és una altra, saps? Però això és com dir Anglaterra és una cosa i Londres és una altra. És cert, de la mateixa manera que qualsevol capital és diferent, evidentment, té peculiaritats que no existeixen a la resta del país. I la segona pregunta? Com veies el procés, una mica mitjà termini, el procés. Quan va sortir... Tant el dia a dia com... Sí, quan va sortir l'últim llibre en català? El 2011. I em van preguntar per la independència de Catalunya. I jo vaig dir d'aquí 5 anys. I jo crec que ho vaig encertar. Falta un any, no? Si no m'equivoco? Sí, falta un any. Falta un any per la independència. La negociació. Gràcies. Espera, que tinc una pregunta aquí, que abans no l'hem vist. Jo fa un temps, fa 3 o 4 anys, vaig llegir un article, no sé on, que parlava sobre la independència de Catalunya, sobre la Gran Bretanya i sobre la Commonwealth, no? I parlava precisament de tot això, de països susceptibles a reconèixer la independència de Catalunya, i es parlava del cas dels britànics, que podrien ser una de les grans potències mundials més proclius a reconèixer-la. I llavors aquest article, recordo que parlava això dels països de la Commonwealth, que parlava que encara avui dia funcionaven molt les sinergies que havien funcionat antigament, que els països de la Commonwealth feien un cert seguidisme de la política britànica. I jo t'ho volia preguntar, tu, que segurament ho coneixeràs millor, si això és així o no. Si encara funcionen aquestes sinergies entre la Gran Bretanya i les excolònies, i si en cas d'una possible i previsible i esperable independència de Catalunya,
totes les excolònies britàniques es podrien afegir ràpidament al reconeixement d'aquesta independència. No sé si pots contestar. Sí, no, és difícil de dir, perquè hi ha països del Commonwealth com Austràlia i Canadà, per exemple, que són, que la seva independència política els és molt important, vull dir, són nominalment del Commonwealth i participen en algunes activitats del Commonwealth, però a nivell polític les seves decisions són absolutament independents. Després hi ha d'altres que, per raons bàsicament de lligams econòmics, etc., amb l'ex-metròpoli, amb Londres, potser serien més susceptibles a estar d'acord amb Anglaterra. Però s'ha de recordar potser que el Commonwealth de debò, per dir-ho així, és el Commonwealth nord-americà. Si els nord-americans reconeixen Catalunya, els anglesos ho faran de seguida. Que és tot el que diuen els nord-americans, diguem, va a missa a Londres. I això segurament comportaria una reacció per part dels països del Commonwealth. Els països africans, segurament, i jo crec que Canadà també, segurament. Austràlia, no ho sé, però no hi ha cap raó perquè no ho faci. Per acabar, amb el tema d'Escòcia, que era un tema que no ve lligat aquí, però vaig entendre que els britànics, els ciutadans britànics, no estaven tant se li enfotia si s'anaven els escocesos sí o no, al poble, la gent de base. Perquè hi havia queixes de que els escocesos tenien una sèrie d'avantatges respecte als britànics, que per exemple els nens poden anar a estudiar a qualsevol universitat inglesa sense pagar, gratis, i que tot això feia que inclús algú deia, bueno, sí que se'n poden anar, cosa que aquí a Espanya no és així, no és així. Però és veritat aquesta qüestió que es va generar dintre de les illes britàniques? El que jo vaig notar parlant amb gent de la família de fet allà i també gent que tenen família a Escòcia és que les 2 setmanes abans del referèndum hi havia gent que es posava molt nerviosa i bàsicament era per aquesta qüestió. La qüestió sobretot era més que les universitats, perquè això és una cosa que només afecta Escòcia, o sigui, si tu vas a una universitat a Escòcia no has d'endeutar-te. Si vas a una universitat anglesa t'has d'endeutar. És dos sistemes diferents d'educació, d'ensenyament, però això no sorprèn a ningú perquè els escocesos sempre han tingut un sistema d'ensenyament diferent de l'anglès i del gal·lès. Però el que sí que els va molestar, segons qui, era el fet que és una mica complicat d'explicar, però el fet que els polítics escocesos que tenen representació a Westminster poden prendre decisions que afecten tota la Gran Bretanya, mentre que la resta de la Anglaterra i Gal·les no poden prendre decisions que afecten els escocesos si aquestes decisions es prenen a Escòcia. I això era com una mena de queixa, i és per això que el David Cameron, després d'acceptar el referèndum, ara, de fet, efectivament, vol convertir la Gran Bretanya en un estat federal, amb drets iguals pels gal·lesos, els anglesos, els escocesos i els nord-irlandesos, que també és una situació política a part. Però és aquesta la situació actual. Més preguntes? Ho donem per tancat. Moltes gràcies per venir tots. Recordeu que el dia 2 tenim pintada la Riera, pintarem de groc i bon dia nou a tothom.